Aquest monument que tinc darrere és una paradoxa entre el més feble i el més fort. Ganivet, l'arquitecte que el va dissenyar per commemorar el 500 aniversari de la ciutat que tinc aquí al darrere, que és l'Evre, el que va fer és prendre una cadena, penjar-la i copiar aquesta corba per dissenyar això i després construir el moviment, com va fer Gaudí. El que em crida l'atenció és que ell va ser capaç de prendre una debilitat, una cosa que està penjant, i al fixar-lo donar-li la volta perquè es convertís en una estructura molt forta. Sabeu, això em recorda que Déu és capaç de fer exactament el mateix. Ell pren les nostres debilitats, les manipula d'una manera que després li dona la volta a la situació i la converteix en una fortalesa. És increïble, és com els ossos quan es trenquen. Aquest lloc és més fort que abans. Déu ha fet això amb la humanitat. Va enviar el seu fill per fer-se humà i donar-li una volta a la debilitat humana i convertir-la en una fortalesa. Quina meravella, oi? Així que qualsevol que sigui la teva situació, per molt feble que sigui, Déu la pot transformar en una cosa molt forta.